Els alumnes de secundària de tot l'Estat han fet una vaga de 3 dies per protestar contra els retalls en l'ensenyament i les reformes educatives que vol dur endavant el govern del PP. Una vegada acabada esta vaga de 3 dies, els centres fan balanç del seu seguiment. A l'Institut Blasco Ibáñez de Cullera, la majoria de l'alumnat ha secundat la protesta. En seu compte, el director del centre, Enric Piris. Així ha estat progressiu. El primer dia, que va ser el dimarts, estàvem al voltant d'un 70% d'alumnes en vaga i avui, que és l'últim dia, ha arribat al 90%. Estem movent-nos en xifres que el dia que més alumnes hem tingut ha sigut un centenar de 450 i avui rondem els 80 alumnes en el centre. Poden fer vaga els alumnes a partir de 3er d'ESO, tenen dret a fer vaga. Els alumnes de 1er i 2er d'ESO no el tenen. El que ha passat així al centre, nosaltres hem comunicat a les famílies, han portat justificant com a que anaven a fer la vaga els alumnes a partir de 3er d'ESO, i els alumnes de 1er i 2er d'ESO que no podien, el que ha passat és que en molts casos els pares han decidit no portar-los. Jo penso que conforme estem vivint la situació, que no és una cosa actual d'avui mateix, sinó que és una cosa que portem ja arrossegant un parell de cursos. Els pares també, com està variant el sistema educatiu, com està variant l'atenció que podem prestar als seus fills en el col·le. Hem passat de tindre classes de 24-25 alumnes a tindre classes de 35 alumnes, de tindre classes de 39 alumnes en batxillerat. Això els pares ho veuen. Això comporta els problemes de menor atenció a l'alumne en classe perquè el professor no pot arribar, i totes aquestes situacions, el pare, al vore-ho, jo crec que recolza més la vaga, està recolzant més el fet, i això ho veiem en aquests fets que estic comentant, de que alumnes de 1er i 2er d'ESO que no podien fer vaga i que haurien d'estar tots així avui, pues tampoc estan venint al centre perquè els pares suposa que es queden en casa per això, perquè en certa manera recolzen els motius de la vaga. Incidir, encara que sempre ho diem, que el professorat està tot en el centre, que el professorat entra en l'aula, si n'hi ha un alumne, dos alumnes, fan repàs, fan exercicis, estan atesos en el centre, i això, perquè moltes vegades els pares es pensen que perquè els alumnes estiguen de vaga els profes no venim a treballar. Nosaltres fem l'horari complet, el que toca, i atenem els alumnes que venen. En canvi, a l'Institut de Secundària Llopis Marí, la vaga ha tingut un seguiment molt menor. Al voltant d'un 20% de l'alumnat no ha anat a classe, segons fonts del mateix institut.